Torna el Giulio Cesare al Liceu i això ens omple de satisfacció. Giulio Cesare al Liceu no hi arriba fins al 1964. El 27 de desembre de 1964, el tenor Arjan Blanken, que era holandès, doncs en un cert moment que havia de sortir i cantar, no sortia i no sortia i no sortia, i el mestre Mladen Bašić va haver de parar l'orquestra i van haver d'encendre els llums. Què va passar? Doncs no va passar res de greu, senzillament que a Alemanya estan acostumats a la figura del regidor. Aquest senyor no l'havia avisat ningú, estava al seu camerino tranquil·lament i no puc dir el temps que va ser, però va ser una cosa sonada, haver de parar una representació a meitat. L'any 1982, la Montserrat Cavaller era en plena glòria aquí i arreu del món. Giulio Cesare al Liceu va ser, més brillant que l'anterior, principalment perquè la part de Cleòpatra la va cantar la senyora Cavaller. I el Giulio Cesare era el baix de Puerto Rico Justino Díaz. Llavors ja comencen a sortir les sorpreses. Juli Cèsar és un personatge històric i heroic. Què en fem? Doncs que ho canti un baríton o un baix. I així anava l'assumpte. I ara, el present ho canta un contratenor, que és una veu molt diferent d'un baix wagnerià. La primera vegada que es va fer aquí el Giulio Cesare, la part de Tolomeo, l'havia cantada un baix wagnerià. La segona vegada va ser un baix baríton i les dues últimes edicions les ha fetes un contratenor. El personatge de Sesto, que és un dels més agredits de l'òpera, doncs ja aquell any 82 el va cantar la mezzo-uruguaiana Raquel Pierotti. És una part sempre d'èxit i aquest Giulio Cesare el va dirigir el mestre Ralph Weikert i el regista era l'incansable Vittorio Patané, que pertany a una dinastia de Patané que tenien l'avi director i l'oncle i el pare i la neboda, tots família Patané a Itàlia. Ha estat un cognom molt important per l'òpera. Torna el Giulio Cesare al Liceu l'any 2001 i ho fa amb una producció molt maca de Herbert Wernicke. Era aquella del cocodril, que va ser una idea del regista, i anava dintre un noi. I la pell del cocodril era de plàstic. Aquest noi, un dia, una mica més, el van haver de treure a correcuita perquè tot folrat de plàstic una mica més se'ns desmaia. Aquesta producció va ser maca, va tenir molts èxits, i tant és així que es va repetir el 2004, amb la mateixa producció de l'anterior, de Herbert Wernicke, sempre amb el cocodril. Aquesta tercera edició de Giulio Cesare va comptar, hi havia una figura estel·lar com era l'Eva Potles, la mezzo polonesa, però també hi havia Elena de la Merced, també hi havia una veu del país contratenor molt estimat, en Jordi Domènech, i també en una representació Mercè Ubiol. Les quatre aquestes edicions del Giulio Cesare al Liceu ens demostren l'interès del nostre públic per l'obra de Händel.